Per què has decidit fer un PFI? Perquè era una alternativa molt bona per continuar els estudis. Què és el que més t'ha agradat d'aquest curs? Les matèries i l'ajut que he rebut, Per què el recomanaries? perquè és una bona opció per a aquelles persones que han deixat l'ESO. Creus que aquest curs t'ha ajudat a continuar estudiant? Sí, perquè al principi no volia fer aquest res, quan em van proposar aquest curs, perquè no ho volia intentar, i ara al final m'agrada estudiar. Què t'ha semblat el tracte rebut pel professorat? Ha sigut molt bo, i a part, si tens algun problema pots comptar amb la tutora i els professors que tinguis. Creus que aquest curs t'ha ajudat a continuar estudiant? Sí, la veritat m'ha motivat molt, ja que he vist que tinc possibilitats per seguir estudiant i estudiar una nova cosa que m'agrada molt. Per què recomanaries aquest curs? Crec que és una bona oportunitat per seguir estudiant i em sembla bé.